L'astronomia és la ciència que estudia l'univers i els elements que el componen. Per als astrònoms resulta impossible dedicar-se a estudiar tots els astres del cel, així que es fa necessària una reducció de l'àmbit de treball. Fruit d'aquesta especialització resulten les dues grans branques de l'astronomia. L'astrofísica, que es concentra en la natura, estructura i evolució dels astres i l'univers, i l'astrometria, dedicada a la mesura d'alta precisió de la posició i moviment dels astres, principalment els del sistema solar. El sistema solar està format per un seguit d'astres en òrbita al voltant del Sol. Aquests astres estan classificats en planetes, els seus satèl·lits naturals, planetes nans, asteroides i cometes. La secció astronòmica de l'Observatori Fabra està especialitzada en astrometria d'asteroides i cometes. Els asteroides són objectes sòlids formats bàsicament de roca i metall i molt més petits que un planeta, generalment d'un diàmetre de pocs quilòmetres i sovint de forma irregular. Se'n coneixen a prop de 300.000 d'aquests astres. La gran majoria d'aquests cossos estan situats entre les òrbites de Mart i Júpiter. Descobrir-los i calcular les seves òrbites permet tant conèixer millor la composició i formació del sistema solar, com també preveure col·lisions d'aquests asteroides amb els planetes. L'astrometria arriba a fer possible aplicacions útils per la vida quotidiana, com els sistemes de posicionament. El telescopi principal de l'Observatori Fabra fa servir una muntura de tipus equatorial. Això vol dir que l'orientació del telescopi cap al cel es fa mitjançant la rotació al voltant de dos eixos. El primer d'ells, anomenat eix horari, és paral·lel a l'eix de rotació de la Terra i està mecanitzat mitjançant un rellotge que li proporciona una rotació igual i en sentit contrari a la de la Terra. D'aquesta manera, el telescopi pot fer el seguiment automàtic de l'astre seleccionat. El segon eix de rotació, perpendicular al primer, s'anomena eix de declinació. Tots dos eixos estan graduats segons una escala on l'astrònom cerca les coordenades de l'astre que vol observar. Les coordenades s'anomenen ascensió recta per l'eix horari i declinació per l'eix homònim. El telescopi de l'Observatori Fabra està instal·lat sobre una columna que travessa tot l'edifici de dalt a baix sense contacte físic directe amb ell. Aquesta particularitat aïlla el telescopi de qualsevol pertorbació externa, com ara el trànsit dels mateixos observadors i visitants al seu voltant. Les mesures astromètriques d'alta precisió exigeixen un telescopi absolutament estable i aquest element arquitectònic ho facilita. L'accés del telescopi al cel es fa a través d'una escletxa situada a la cúpula. L'estreta obertura d'1 metre d'amplada màxima es pot situar davant del telescopi mitjançant la rotació de la cúpula. No és necessari, doncs, que la cúpula tingui una gran obertura cap al cel, ja que entraria massa llum a la sala durant l'observació a la vegada que quedaria el telescopi desprotegit davant l'acció directa del vent. El telescopi, tanmateix, no travessa mai l'escletxa de la cúpula que el protegeix. Les observacions astromètriques que realitzà en Josep Comas i Solà des de l'Observatori Fabra a principis del segle XX van permetre importants descobriments. Actualment, la tecnologia digital proporciona grans avantatges de les que se'n beneficia l'Observatori Fabra, tant al Tibidabo com a l'estació robòtica del Montsec.